què els separa exactament d'Esquerra Republicana de Catalunya en aquests moments? Ens separa, i per això no va haver acord per les eleccions, uh -huh. en ens separa la credibilitat, fonamentalment, i ens separa una línia estratègica que és molt, molt, molt important. Esquerra, l'esquerra d'abans i l'esquerra d'ara, la de Junqueras, eh, considera que si tinguessin majoria absoluta, i és el que està dient, llavors obririen el procés d'independència per culminar-lo a veure termini. I ens ho creiem. És a dir, no tenim cap dubte d'això. Però que, en canvi, si no, llavors Esquerra què fa? En el mentrestant intentant aconseguir millores dins de l'autonomia. Per això va fer el govern amb els socialistes, per fer un estatut, que no és la independència, per això va tenir com a president i va donar-los com a procés i va estar en el govern amb Montilla, que no és la independència, per això en aquests dos anys han donat suport a Convergència i Unió per a aconseguir un pacte fiscal amb Espanya que no és la independència. El nostre plantejament és que prou d'això, perquè no portem més que fracàs, més que frustració, portem dos fracassos molt greus i dues frustracions molt greus en els últims dos anys. 2010, la liquidació de l'Estatut, definitiva, uh -huh. i 2012, el fracàs del pacte fiscal, també definitiu. No podem oferir al poble de Catalunya permanentment fracassos i frustracions. Per tant, obrim el procés d'independència i en el cas de que Convergència i Unió, que és qui formarà govern després de les eleccions, no ho faci, llavors, oposició a l'autonomisme, no col·laboració amb l'autonomisme. I això és el que Esquerra no està disposada.